Un bon lloc per començar a triar les destinacions de les properes vacances és el Saló Internacional del Turisme a Catalunya. Des d'avui i fins diumenge es pot triar entre un gran ventall de destinacions, tant nacionals com internacionals. El turisme és un dels pocs sectors que resisteix la situació de crisi econòmica actual. Concretament, l'any passat, el nombre de turistes estrangers que van venir a Catalunya va incrementar-se en un 10% respecte al 2011. El turisme a Catalunya en els darrers temps està sent una de les activitats econòmiques que no només millor estan resistint a la crisi i millor s'estan adaptant a l'entorn econòmic en el que vivim, sinó que al mateix temps està creixent. Sobretot està creixent des d'una perspectiva de la captació de turistes estrangers. La ciutat de Barcelona és un dels destins més demandats i la seva marca ja és famosa arreu del món. Per nosaltres aquesta ja és una cita obligada a la ciutat. Això ens ajuda moltíssim a posicionar la marca Barcelona a nivell internacional. Sabeu que Barcelona a nivell de turisme doncs està molt ben posicionada, ja som referent mundial i aquests esdeveniments doncs el que fan és ajudar a posicionar i ajudar doncs a realment a que Barcelona continuï sent aquest referent turístic. Enguany el Saló proposa noves experiències turístiques que van des de rutes culinàries o passejades entre vinyes fins a estades rurals en allotjaments sostenibles.